Perfecte, som aquí a Canal Terrassa Vallès i saludem l'Àlex Gómez Font. Què tal, com estem? Què tal? Senyor, senyor Carreras. Senyor, és veritat, és veritat. Avui parlarem de la nova cançó. Per què? Bueno, jo avui volia parlar de Nadales, de cançons de Nadal, perquè com que s'apropa el Nadal. És tradicional. Però amb tota aquesta polèmica que hi ha, que aquí no volem parlar de política, tota aquesta polèmica que hi ha amb el ministre Wert sobre el català, el castellà i això, m'ha vingut de gust recuperar una època que, a més, l'hauríem d'haver fet un dia o altre, i crec que s'escau bé de quan el català era un idioma estrany i es feia raro, amb l'utilització normal i cantar-lo, etcètera, etcètera, no? Doncs parlem-ne, va, va, vinga. I precisament va ser així, no? Tot és molt curiós, ara és molt fàcil i es parla en català, es canta en català, etcètera, etcètera. Pels anys 50 o 60 hi havia una repressió bastant forta i el català estava minvant molt, no? Uh-huh. Què passa? Que al principis dels 60 hi ha les primeres manifestacions culturals catalanes, així una mica potents, i l'any 59 es fa un article que es diu Ens calen cançons d'ara, del senyor Lluís Serraïma, que deia precisament que feia falta recuperar el català d'ara, no? Perquè hi havia cançons, bueno, típiques de tota la vida, com el Virolai, per posar un exemple, la sardana, etcètera, etcètera, però cançons actuals, en aquell moment, igual que hi havia la cançó francesa, hi havia la música ye-ye, començava allò a funcionar, vull dir, en català no hi havia, no es cantava en català. Llavors, perquè la gent tornés a l'utilització del català normal, ens calien cançons d'ara, i es va escriure aquest article que va despertar l'atenció d'un grup de gent, entre ells el senyor Josep Maria Espinàs, que tots coneixem per les seves novel·les, per ser columnista. Que va peu a tot arreu. Sí. Exacte, que va peu. I per ser l'autor de l'himne del Barça. Exacte, el cant del Barça. Perdó, el cant del Barça. Vull dir que és una... Però sobretot doncs, aquesta gent van agafar i van dir comencem a fer cançons en català. Uh-huh. I una mica van agafar el que era la cançó francesa, van imitar bastant la cançó francesa, i van donar la sortida al que es va dir la nova cançó. No? Brassens... Etcètera, etcètera. De fet, el primer disc que obre la nova cançó és el d'Espinàs canta Brassens, que és una adaptació de les cançons de Brassens en català, perquè l'Espinàs ja insistia molt en aquest de noms. El primer nucli fundacional del que es va dir la nova cançó i els 16 jutges estava format per el Josep Maria Espinàs, el Miquel Porter i la Remei Margarit, etcètera, etcètera, no? Tota una sèrie de gent, no? A poc a poc s'hi va anar incorporant gent, no? Gent molt diferent, com pot ser el Quico Pi de la Serra... Home, i tant. I a poc a poc va anar sumant gent, no? Perquè ens entenem. Ferrer va celebrar el seu aniversari. Exacte, els 50 anys de... 50 anys, sí. Els 50 anys de carrera musical. De carrera, no? Què passa? Que el grup a poc a poc anava creixent i, a més, es feia tot amb concerts molt improvisats, amb sales parroquials, com podem veure alguna imatge que es veu al micro allà al mig i tots cantant. Micro, cadira i poca cosa sí, més. Sí, poca cosa més, no? Una imatge bastant freda. Sí. No? Però que el que volia era acostar la cançó catalana, no? Tot fet des d'un punt de vista, això sí, bastant fred, bastant, tenia cert punt burgès, no? Llavors s'ha criticat moltes vegades, que un altre dia parlarem del grup de folk, precisament és la resposta a tot això, però que, bueno, que té el seu mèrit això de portar el que era la cançó catalana, no? A poc a poc aquest grup es va anar creixent i d'aquest grup, a més, se li deia els 16 jutges, perquè precisament el que s'intentava és arribar a ser el màxim de persones que cantessin cançons en català, no? Que va superar els 16, eh? Exacte. Un cop es va superar els 16 jutges i es va normalitzar el fet de cantar en català. M'agradaria mencionar d'una manera molt ràpida els que van ser els 16 jutges, que van ser el Josep Maria Espinàs, Delfí Abella, Enric Barbat, Guillermina Mota, Remei Margarit, Xavier Elias, Francesc Pi de la Serra, Miquel Porter, Maria del Carme Girau, Joan Ramon Bonet, Martí Llaurador, Maria Aurèlia Pedrerol, Rafael Subiracs, Joan Manuel Serrat, Lluís Llach i Maria del Mar Bonet. Un cop aquests primers fundadors tiraven endavant i veien que sortia gent nova, una generació nova, poc a poc es anaven, l'Espinàs quan va començar al cap de poc, doncs es van anar retirant, l'Espinàs, el Miquel Porter, etcètera, etcètera, no? I a la que es van incorporar els nous va arribar al punt que se'ls va dir novíssima cançó, no? Uh-huh. Els més nous van ser gent com el Subiracs, el Llach... Que començaven amb pantalla, eh? Exacte, amb Maria del Mar Bonet, que a més ja els primers que s'hi van posar eren molt conscients, mira el Llach aquí amb cabell. Els primers que s'hi van començar a posar, I aquest és Raimon i Maria del Mar Bonet? Maria del Mar Bonet i Rafael Subiracs. Molt bé. Els primers s'hi van començar a posar perquè no hi havia ningú, però molts no els interessava, no? I a poc a poc, que hi va haver-hi una certa professionalització, això va transcendir. Ara, el punt més àlgid de quan va transcendir la nova cançó fora de les nostres fronteres, fins al punt que cantar en català es va fer famosíssim, famosíssim, vull dir, estic parlant que artistes italians, artistes espanyols, cantaven en català perquè es va posar hasta de moda, no? Clar. Va ser el moment, és veritat, el punt més àlgid és quan Joan Manuel Serrat apareix
no, que va ser... els mateixos moltes vegades parlant amb l'Espinàs i gent ho explica, sí, sí, diu, clar, el Serrat ho va trencar tot. Perquè nosaltres no deixàvem d'actuar a nivell català i amb, sí, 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 amb petites parròquies, a petits llocs, i arriba un personatge com el Serrat, i aquí el tenem en ple en 68 cantant en català a Televisió Espanyola, que té la seva cosa i el seu mèrit, no? Sí, sí. Això és una gravació de Televisió Espanyola? De Televisió Espanyola, de l'any 1968, una de les seves primeres aparicions. I cantant en català. Cantant en català, la cançó de matinada, que és una de les cançons més emblemàtiques d'ell, no? Però que és això, que a partir d'aquest moment va transcendir, no? Fins al punt que ho punxaven per totes les emissores de ràdio que en deien Cancó de matinada. Perquè, clar, ells això de la ser trencada no, no l'acabaven de llegir, no? No els sortia. I bé, bàsicament, doncs, el grup va transcendir de tal manera que ja no feia falta això de nova cançó ni novíssima cançó, perquè es va tornar normal, entre cometes, cantar en català. Es va anar a la normalitat, no? Una normalitat que ha continuat fins avui. No? Uh-huh. I vulguis o no, aquesta normalitat la devem a aquest grup de gent, els que van ser els fundadors i els membres de la nova cançó, els 16 jutges, molta gent que hi havia darrere, que al costat d'ells va néixer la discogràfica Dixa, que també en parlarem. Exacte. Un dia, sí, senyor. L'any 1961. Si no hagués sigut per Dixa, tots aquests músics no, no haguessin sortit. No haguessin sortit, no? Perquè el seu era publicar el disc per tal de que pugui arribar com més llargs millor. De difondre-ho. Que un dia en parlarem amb calma, però arribaven a tal malaltia, en el bon sentit de la paraula, tant aquestes discogràfiques, que publicaven discos de cantants que potser portaven una C trencada o una L geminada perquè la gent veiés les paraules escrites. I després, no? Sí. Caram. Vull dir que era el fet de recuperar el català i portar-lo a nivell popular, i que es podia cantar en català. I com deies, també els 16 jutges el que va fer va ser obrir diverses branques, el folk, el pop, també. Exacte. També estaria bé un dia que en parlem del pop, perquè van sortir molts artistes del, sí, pop, que ha quedat bastant oblidat també en el temps. I, no? I intencions d'acoplar-hi el rock, que és el gran xoc que va tenir la nova cançó, no? Per exemple, el Quico Pi de la Serra, sí, va, sí, fer Els Quatre Gats, que era un intent d'apostar pel blues i el rock amb la nova cançó, el que passa que això no va lligar, no? Llavors ell ho va portar per una altra banda, no? El Pau Riba hi va trucar a la porta, el van fotre fora, això en podem parlar un altre dia, no? Però m'ha semblat avui recuperar aquest tema del català i de que gràcies a aquesta gent cantar en català s'ha convertit en normal, perquè fins aleshores la gent ni cantava en català. Doncs t'ho agraeixo moltíssim, o li agraeixo moltíssim, senyor Àlex Gómez Font. Perdoni, jo li agraeixo al ministre Bert, que si ens, sí, ajuda i ens dona arguments per no, parlar. No, està bé, a vegades ens dona, sí, aquests temes donen peu a inspiració a temes nous, no? O sí, introduir temes que tenim allò per cadets. Per cert, hi ha una pàgina web seva que la poden visitar. L'hem mostrat aquí sota, vull dir que la poden visitar, poden consultar i posar-se en contacte amb el senyor Àlex Gómez Font, aquí la tenim, .com. I qualsevol cosa, senyor Carreras, ja ho sap, que ens envien un Facebook o això, algun cosa, tema relacionat amb la música, estem oberts. Molt bé. Bones festes, que ens veurem fins l'any vinent, i que vagi molt bé, i bon any, bona entrada. Atípics de torrons. Això esperem, això esperem. Nosaltres ara ens anem amb els amics de Poca Feina, entreu a la pàgina web de pocafeina.cat, trobareu vídeos com aquest, mireu. Pocafeina.cat presenta... El vídeo del dia! Mira, realment un llançador en real de boletes del puzzle Bubble, que doncs l'ha creat de manera real, eh? O sigui, com una manera de joystick, però a més amb el llançador. Fixa't tu quines coses, eh? El doctor House està mirant realment sorprès. Per cert, el saludo. Doctor, què tal? Què tal, com estem? Bé, molt bé, i vosaltres? Li vull dir una cosa, si avui fa la secció la mar de bé, com sempre la fa, però si avui la fa fantàsticament, tinc un premi per vostè. Carai, doncs bé, comencem, no? Jo he vingut disposat, eh? Per cert, avui parlem dels hiperactius. Sí. No, jo no volia semblar, sí, sí, sí. Però és que avui no sé què em passa. Estic com molt hiperactiu, no sé. Home, hem canviat una mica els temes, sí, de medicina estàndard, no? Una mica per un tema que és de medicina infantil, però de psicologia infantil també, i és bastant relativament freqüent, no? Sí, però ara es mira bastant amb loop, això, no? Sí, el nen hiperactiu, sí, abans es deixava molt per alt. Es mira molt, i fins i tot hi ha alguns autors que diuen que està sobredimensionat, sobrediagnosticat. Però jo crec que és millor sempre estar atents per les repercussions que pot tenir que no pas que passi desapercebut, no? I quan se sap quan un nen, que és on es comença, no? A saber si és hiperactiu o no? Com se sap? Com actua? Una cosa és la hiperactivitat, sí, i una altra cosa és el trastorn adaptatiu que provoca, que és aquest síndrome, no? Aquest trastorn adaptatiu hiperactiu que provoca que el nen tingui repercussions socials i repercussions a l'escola.
És a dir, moltes vegades els pares diuen bueno, és que el meu fill no para de fer coses i tal i qual, però això no vol dir que sigui un trastorn adaptatiu. El problema és que aquest nen a l'escola no rendeix, no està atent, no acaba de fixar l'atenció amb les coses determinades, o moltes vegades ha estat tan hiperactiu, tan hiperactiu, que això no li deixa centrar-se a les coses bàsiques. Qui és el que fa el diagnòstic d'aquest síndrome? La majoria de vegades el fan a l'escola, als professors, sota la influència dels pares, no? Els pares moltes vegades diuen bueno, és que aquest nen no s'acaba de concentrar, però realment quan arriba a l'escola, quan s'escolaritza els primers anys, 3, 4, 5 anys, els professors diuen, escolta, és que aquest nen no hi ha manera, li expliques les coses, però està pensant en una altra cosa, no para de fer no sé què. A més, té un comportament que no és similar a la resta de nens. Els nens, per definició, quan són petits, fan moltes coses i no paren quiets. Per això dic que quan són petits és difícil de localitzar. És difícil, però quan tu realment no pots que aquell nen en un moment donat t'estigui atenent o estiguin fixant la mirada, o quan hi ha una mínima feina, tu saps que a l'escola els nens ja de ben petits els hi posen determinades feines que han de fer i han de crear els seus hàbits. Aquests nens no poden assolir aquests hàbits, no poden seure i estar 2 minuts omplint una fitxa encara que sigui fer 4 ratlles. No poden perquè estan tocant una altra cosa o perquè se'n van, s'aixequen, volen parlar amb no sé què. I això és genètic? És a dir... Hi ha un component genètic que es diu que podria ser que fins a uns 30 o 40% de l'explicació d'aquest síndrome tingui una base genètica, no? I fins tot una mica més alt. És a dir, podem dir que sí, que hi ha una traça, no obligatòriament, amb una família que has tingut una persona que ha sigut hiperactiva, després els seus fills ho han de ser. Però s'han de vigilar. S'han de vigilar perquè existeix la possibilitat de que hi hagi una incidència superior. La hiperactivitat, aquest trastorn adaptatiu, si es tracta correctament, acostuma a remetre a l'edat adulta. És a dir, la majoria d'aquests nens s'adapten finalment amb professions que són molt creatives o que necessiten molt de no sé què, però si estan tractats des del principi acostumen a no tenir un problema. S'estabilitzen i es poden inserir correctament a la societat. Però si no es tracta, si no es detecta a temps, pot ser causa de problemàtica psiquiàtrica fins i tot, psicològica, psiquiàtrica en el futur, i problemes d'adaptació a la societat i a la rendibilitat que aquella persona ha de donar a la societat, no? Per tant, és important detectar-ho. Insisteixo, les pares no s'han de preocupar excessivament, ai, que el meu nen el portaré... No, perquè moltes vegades són els propis professors que ho detecten. I que diuen, escolta, anem a fer aquestes proves, a més a l'escola pública catalana, tant de bo la tinguem sempre com està, i existeixen mecanismes i recolzaments psicològics a les escoles que detecten aquest problema i que els enfoquen i que ràpidament els tracten, i també s'ha de dir que hi ha un tractament mèdic. Hi ha un tractament mèdic que millora substancialment. Curiosament, el tractament mèdic és un tractament amb estimuladors, perquè sembla que el problema d'aquest síndrome, el problema d'aquest trastorn, està dintre del cervell, a nivell de l'alliberació d'unes substàncies químiques que són les que a nosaltres ens permeten fer la vida diària normal, que es diuen els neurotransmissors. Unes substàncies que nosaltres fabriquem en el cervell, substàncies químiques, que permeten que les nostres neurones es comuniquin correctament. Amb aquests nens hi hauria un trastorn a l'hora de produir determinades substàncies. I nosaltres, amb un cert component, amb una certa medicació, podem fer que això es reguli i que aquest nen estigui més tranquil, que es pugui centrar, que pugui fixar la seva atenció i que pugui assolir els coneixements. No és un problema de manca de capacitat intel·lectual, no. Acostumen a ser intel·ligents. El problema és que no poden fixar perquè estan dispersos. Tenen com un tel que no els hi deixa veure la realitat. El que vostè deia, si s'arriben a adreçar o arriben a trobar el que realment els hi ajuda d'alguna manera a prestar atenció, de centrar-se en alguna cosa concreta, exactament. Diguéssim que amb això ja es cura. Millora moltíssim, fins a un 80 o un 90%. És un tractament psicològic i és un tractament mèdic, les dues coses en els casos que ho requereixin. I amb això el pronòstic és relativament bo i la majoria d'aquests nens acaben ser adults potser una mica peculiars, perquè no, però relativament normals, no? Que tu no podries dir... De fet, pensa que això afecta entre un 5 i un 15% de la població infantil. Vull dir, canvi, aquests nens, després quan arriben adults, arriben a una situació relativament normal. Hi ha tres tipus de síndrome de trastorn adaptatiu. El primer seria el típic que no pot atendre les coses, que és un nen tranquil, però que realment està sempre despistat i no assumeix... És feliç de la vida, no? És feliç de la vida, el típic despistat. Aquest seria un tant per cent relativament petit, menys de la meitat dels casos. El segon tipus seria l'hiperactiu clàssic,
aquest que no pot atendre, però és que no para quiet, que està agafant les coses, que està per allà, que la mare se li escapa, que no sé què, que tal. Que tenen, poden tenir fins i tot alguna traça agressiva, fins i tot. Són nens una mica que es barallen, que estan discutint, que poden fer coses rares, criden l'atenció, etcètera, etcètera. I el tercer tipus seria una barreja de tots dos, no? Serien els tres tipus. Tot i així, que ningú s'alarmi si té els nens petits, que no es pensi ara, oh, és que el meu té TDAH, que no sé què. No. Això, els nens tots pot variar després, no? Jo crec que els nens... Tots els nens són moguts. Tots en tenim. Tret d'un. Tu i jo tenim. Tret el meu. Tret el teu, que és un sant, que és un sant baró. Però la majoria són inquiets i és bo que ho siguin. És bo que ho siguin d'inquiet. No es tracta de frenar-los. Però a nivell de l'escola és quan aquí es detecta si aquell nen no aprofita, si té algun problema. Per tant, que els pares no es preocupin, perquè si hi ha alguna cosa o tenen alguna sospita, parlant amb els professors i parlant amb el psicòleg del centre, que ja sabem tots que hi ha controls i reunions habituals, amb això s'arriba a diagnosticar de manera suficient aquest síndrome. I acabat? Déu-n'hi-do, eh? Ho ha fet molt bé. No, ho ha fet molt bé. Home, més, jo crec que m'he esmerat, ha sigut els dies millors, eh? Un tacte rectal, ara, això serà molt dur, eh? Sabia que ho diria, eh? No, perquè això els metges... És de formació professional. Tu vas al metge i veus el metge que es posa el guà, marxa corrent, eh? Sí, la veritat és que sí. Sí o no? Sí. Vostè s'hi ha trobat amb això? M'hi he trobat, malauradament. No parlarem de... Ja tenim una edat i, en fi, no es tracta, no es tracta avui de... Si veu a la seva dreta, aquí hi ha un... Què té aquí, la dreta? Miri. Carai, això és un lienzo, no? És un document, papir. És un papiro. Papir, sí, sí. Que posa Nit de Reis, és el papir on hi ha l'ingredient secret del carbó dels nens bons. És un conte de neulos.com. Jo vull saber-ho. Sí, no es pot saber. No es pot saber, secret. No. Però el que sí tindrà vostè l'honor de provar, però això em poso els guanys. Dios mío. Què passa? és menjar, doctor. Sí, el seu somni s'ha realitzat. És el carbó dels nens bons, carbó que podreu trobar a neulos.com i el pot provar. Oh, per l'amor de Déu, anem allà. A la salut de tots els nostres. No hi acaba per brindar, però els hi desitgem amb una mica per adelantar. És veritat, vostè pot fer-ho ja, eh? Perquè és l'últim dia que tenim, no? Bones festes a tothom, eh? Doncs aquest és el carbó dels nens bons que podeu trobar a neulos.com a la botiga de la Rasa. Nen, està boníssim. Ah, que sí? Boníssim. Però que troba la neula, troba el torró, troba la xocolata, però hi ha un ingredient que no troba, que està aquí en el papir. En aquest papir que, si voleu saber com, de quina manera, doncs va aconseguir aquest ingredient l'Héctor Galícia, que és autor i gran pastisser d'aquestes neules, compreu aquest conte que us ho explicarà, el carbó dels nens bons. Doctor, moltíssimes gràcies, bones festes. A vosaltres, igualment. Faci, mengi, no es talli. Quan tallin, seguirem. Se t'hi borra. Bé, acabem, mira, amb els nostres amics d'Ornitorrincos, que fusionen dos grups, en aquest cas els Main i el Pau Riba. Avui acabem amb ells, demà hi tornem a la una. Adéu-siau, que vagi bé. Si em fa l'anys, si em fa l'anys, si em fa l'anys, si em fa l'anys.